Senyores i senyors, molt bona tarda. Disculpeu la demora en començar l'acte. Avui fem la penúltima sessió d'aquest curs 2013-2014, però gairebé estem a acabament del curs, però iniciem una col·laboració que ja va ser a títol personal amb el doctor Joan Tullent, però iniciem una col·laboració amb l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona. Perquè, com sabeu, la nostra entitat desitja promoure i sobretot divulgar treballs que es facin de recerca en ciència econòmica. I a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona fan molts estudis de recerca en economia regional, en territori, en sociologia de les persones que ocupen aquest territori, etc. I per tant, tenen coses a dir-nos amb caràcter científic, havent fet una bona recerca. I en aquest sentit vull animar a tots a que prestem atenció a la conferència, que és un resum de la tesi doctoral feta pel ja doctor des de fa uns quants mesos, Vittorio Galletto, que és professor a la universitat, és doctor en Economia i cap de l'àrea d'Economia i Territori d'aquest Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, que dirigeix en Joan Tullent i Tomàs. Aquí ja hem tingut el plaer de sentir algunes vegades en aquesta seu, no sé si en aquesta sala, però en aquesta seu. Vull agrair doncs a tots vosaltres la presència i l'atenció que prestareu, i també vull agrair a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona que ens hagi atorgat l'honor de doncs fer la presentació d'aquesta tesi doctoral. Però abans de seguir, vull recordar-vos que el dia 16 de juny, d'aquí 3 dilluns, tindrem dues coses importants per la societat. Una és la conferència de cloenda del curs, que ens la donarà el professor Jacint Ros Hombravella, parlant-nos d'un economista que possiblement pugui ser el millor economista espanyol del segle XX, en Joan Sardà i Dexeus. Ens en parlarà de les aportacions que va fer en Joan Sardà a la ciència econòmica i a l'economia espanyola, i en particular a la catalana. Això serà, repeteixo, d'aquí 3 dilluns. I abans de la conferència tindrem la reunió de la Junta General, el que ni diríem l'Assemblea General de Socis i Sòcies. Farem la reunió cap a 6:15 i a 7:00 la conferència. Esteu tots convidats i animats a que vingueu i ens ajudeu a les activitats que fem a la Societat Catalana d'Economia. Dit això, passo la paraula a en Joan Tullent, a qui agraeixo sobretot la seva presència i participació, perquè ens parli del doctor Vittorio Galletto i, si vol, de la feina que es fa a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda. L'agraïment és meu per l'oportunitat que ofereix l'Institut d'Estudis Catalans a través de la Societat Catalana d'Economia d'analitzar l'obra d'un dels investigadors més destacats de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, el doctor Vittorio Galletto, al voltant d'una de les qüestions més fructíferes del món de la ciència econòmica regional d'aquests darrers 30 anys, que és la relació que hi ha entre la localització de l'activitat econòmica en districtes industrials marcialians i la capacitat innovadora i la difusió de la innovació en el territori. El doctor Vittorio Galletto és economista genovès d'origen afincat ja fa una colla d'anys a Catalunya. És doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat Autònoma de Barcelona amb una tesi que porta el títol de Districtes Industrials i Innovació, dirigida per també un destacat investigador durant molts anys a Barcelona, el professor Rafael Boix, actualment a la Universitat de València i expert en districtes industrials.
El doctor Vittorio Galito va seguir el programa de doctorat al Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és director d'Estudis d'Economia i Territori, com deia, de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans. És membre del grup de recerca Urban, del que forma part Rafael Bosch, Francesco Capone, Daniel Sánchez de la OCDE, Carol Adam, entre d'altres economistes, i és el professor Galito expert en districtes industrials marshallians, tant des de la faceta teòrica com de la faceta aplicada. I això és una característica, jo diria, d'aquesta manera de fer del doctorat d'Economia Aplicada i de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, que és que no hi ha economia aplicada sense teoria, i la faceta teòrica és fonamental per comprendre la realitat econòmica. I en aquest sentit s'inscriu en la escola de districtes industrials marshallians, però va molt més enllà, perquè aquí el que hi ha és una anàlisi exhaustiva del món de l'economia urbana i una mena de pont entre el que és l'anàlisi teòrica de la ciutat des d'una perspectiva econòmica. Jo aquí destacaria l'obra de Roberto Camagni, un altre, probablement l'economista italià més reputat en matèria d'economia urbana a escala internacional, que també presidia l'Associació Europea de Ciència Regional, entre altres. Deia, un pont entre aquesta economia sistemàtica d'anàlisi de les economies externes del món urbà amb el creixement econòmic i la teoria del districte industrial marshallià. Els seus referents són Giacomo Beccatini, sense el qual jo crec que avui, en tot cas, el contingut de la tesi seria un altre. Giacomo Beccatini és l'autor senyer central, també va estar professor del doctorat d'Economia Aplicada en una de les seves primeres edicions, com el professor Fabio Sforzi, com Lisa De Propris, com Vicent Soler, són referents fonamentals al voltant d'aquesta tesi doctoral. I jo diria que, a més, amb aquest pont entre economia urbana i teoria del districte industrial, ha incorporat una manera de fer economia molt poc freqüent en el món de la universitat, perquè, a més de l'anàlisi teòrica, ha construït una de les bases més interessants d'indicadors relacionats no només amb l'economia del coneixement, que amb això ja hi havia una trajectòria prou àmplia en el marc del grup de recerca Urban, sinó sobretot amb la identificació d'indicadors d'innovació relacionats amb tot el sistema de patents, marques, models d'utilitat i altres. Perquè ara veurem algunes de les seves aportacions, però darrere hi ha una autèntica recerca al voltant del món de les patents, les marques, els models d'utilitat i la mesura de la innovació. I quan dic exhaustiva vull dir de centenars de milers de referències. O sigui, és realment molt important, perquè a més això s'ha construït amb una sofisticació i amb una precisió i amb una rigorositat gran, perquè amb una economia com la catalana, en la que hi ha tanta innovació relacionada amb empresa multinacional, si no es procedeix amb molta cura, tendim a subestimar els indicadors d'innovació, perquè una part notable de la innovació feta a través d'empreses multinacionals tendeix a localitzar-se en els països d'origen, quan en realitat ha estat concebuda i etiquetada, diríem, a Catalunya, no? Per tant, amb aquest background teòric i amb aquesta exhaustiva base de dades, que a més té una altra particularitat, que les modernes tecnologies d'informació i comunicacions permet, a més, identificar la localització geogràfica amb precisió. De manera que això obre la porta a estudis de naturalesa no
centralitzada, diríem allò, la innovació a Catalunya, a Espanya o a Europa. No, no, la innovació en el municipi de, en el sector de, a quants dígits, etc. De tal manera que això permet avançar en el coneixement de la generació d'innovació a escala territorial molt fina. I finalment és un economista que no desprecia, sinó tot el contrari, el contrast de teories i l'econometria com una disciplina que ens permet millorar, avançar, afinar tant els fonaments com la part, diríem, més conceptual. No? Aleshores, amb aquest background, ell sosté que existeix una innovació a escala local amb un efecte i districte, aquí s'inscriu amb una llarguíssima tradició, bueno, llarguíssima de 20 anys, que tampoc en temps de producció de científica són tants anys. Però aquí hem de citar a Federico Signorini, i l'anècdota que em va explicar sobre Federico Signorini del Banc d'Itàlia, que és el primer economista que mesura l'efecte districte industrial en el món. I em va explicar el professor Becatini que Federico Signorini estava absolutament convençut de que no existia efecte districte. I aleshores va construir una base de dades molt important des de la Banca d'Itàlia per demostrar que no hi havia districte industrial marxalià. L'únic que passa és que el va trobar. De tal manera que la primera publicació economètrica sobre districtes industrials marxalians i l'efecte districte, no l'efecte i districte del Vittorio Galletto, sinó l'efecte districte, el conjunt d'externalitats de naturalesa marxaliana que hi ha al voltant de la concentració espaial de l'activitat econòmica, s'havia dissenyat per desmuntar la teoria del districte industrial. Naturalment, una mica com Sant Pau, diríem, va caure del cavall, però realment a partir dels treballs de Signorini jo crec que s'han succeït diferents treballs economètrics. Jo diria que el treball sobre innovació que ha fet l'investigador Vittorio Galletto és una contribució realment molt interessant, molt important en la història del districte industrial. I finalment voldria destacar la seva labor de difusió en els foros internacionals d'algunes de les recerques que fem a l'Institut d'Estudis Metropolitans. Jo voldria destacar aquí la difusió que s'ha fet en el marc de la OCDE, del Grup de Desenvolupament Econòmic Local de la OCDE, sobretot dels darrers 4 anys de l'Institut, però especialment els treballs lligats a l'enquesta de condicions de vida i hàbits de la població, així com l'última aportació que vaig tenir l'honor de compartir amb ell, el workshop organitzat per l'OCDE, la Ford Foundation, ara fa un mes i mig o dos, sobre diríem el tema de moda en les ciències socials, que jo crec que ho serà per molts anys, que és el problema de la desigualtat, i el llibre, els textos de Thomas Piketty, i sobretot la quantificació que hem fet en l'Institut d'Estudis Metropolitans dels darrers 25 anys en matèria de distribució de la renda, que constitueixen una de les poques metròpolis amb estudis aplicats i que, per cert, està a impremta amb un volum que esperem poder presentar d'aquí un mes aproximadament. Està a impremta, les proves ja en procés de correcció, per tant, en fi. I per tant, doncs, amb aquesta presentació crec que compleixo amb aquest deure que em va marcar la societat i que amb molt de gust he fet. Moltes gràcies, Joan. Aquí tens una porta oberta per divulgar, si voleu, el treball que acabes d'esmentar, per divulgar-lo i fer-lo conèixer als nostres socis i sòcies. Però, bueno, avui hem vingut escoltant en Vittorio Galletto i, per tant, tens la paraula. Gràcies. Moltíssimes gràcies. En primer lloc,
president Arruga i a la Societat Catalana d'Economia per donar-me l'oportunitat d'estar aquí, al professor Trullén per la seva presentació, l'honor en tot cas meu per haver pogut compartir aquesta recerca i altres. I bueno, gràcies a tots per l'assistència. Com s'ha comentat, presentaré el que és la meva tesi doctoral, que vaig defensar al març, al mes de març, la tesi dirigida pel professor Rafael Boix de la Universitat de València. La tesi es titula Districtes industrials i innovació i la primera cosa que s'hauria de dir és que ens referim als districtes industrials marxalians, com bé ha dit el professor Trullén, és la relectura, la reinterpretació que el professor Becatini fa d'aquest concepte, d'aquestes paraules que apareixen en l'obra de l'economista Alfred Marshall, de les concentracions d'empreses especialitzades. El professor Becatini fa una relectura que aplica a partir de l'experiència que viu al seu voltant a Itàlia a finals dels anys 70 i dona aquesta definició del districte industrial marxalià. És una entitat socioterritorial que es caracteritza per la presència alhora tant d'una comunitat de persones com d'una població d'empreses en una àrea determinada. Aquesta definició, aquest districte industrial marxalià va aparèixer en aquest article que ara fa 35 anys que va aparèixer i també crec que és interessant destacar que es va ser introduït a Espanya mitjançant la Revista Econòmica de Catalunya, per tant en català, això a l'any 1986, el número 1 de la Revista Econòmica de Catalunya. I és un text que ha tingut, com bueno, ja ha dit el professor Trullén, una moltíssima influència tant a nivell de recerca teòrica com a nivell de política, d'aplicació o disseny de polítiques per impulsar el desenvolupament industrial. I un dels molts aspectes que podem parlar del districte industrial, nosaltres ens centrem en el que és l'efecte districte, és a dir, en l'existència dintre de la dinàmica dels districtes industrials d'unes economies externes que es tradueixen en avantatges en costos i productivitat, uns avantatges, per tant, en les economies estàtiques per a les empreses que en formen part del districte industrial. Nosaltres, en aquesta tesi, ens centrem més que en les economies estàtiques, economies de costos, en economies dinàmiques, és a dir, en la innovació. La innovació, l'altra part clau de la nostra tesi, aquí presentem una definició, podria ser la de l'OCDE, que també és interessant perquè reflexa o recorda la definició o el que parlava el Schumpeter de canvi tècnic. Ell no parlava en la seva obra no parlava d'innovació, de fet, sinó de formes de competència. I nosaltres parlarem un cas concret d'innovació, que és la innovació tecnològica, la innovació que es pot mesurar amb instruments de patent. Llavors, quina és la pregunta que ens fem? Quina és la pregunta que ens va iniciar la recerca? Doncs és si aquests sistemes productius de tipus districte industrial presenten aquesta capacitat diferencial en termes d'innovació. És a dir, si existeix aquest efecte districte en innovació, aquest efecte que li diem i-districte, efecte i-districte. La hipòtesi que plantegem és que dintre els districtes industrials es generen unes economies, uns avantatges dinàmiques, a més de les que s'han comentat abans, les avantatges estàtiques en termes de costos. I aquestes avantatges dinàmiques, avantatges en termes d'innovació, s'haurien de poder explicar per mecanismes típicament districtuals com pot ser la transferència i difusió de coneixement o l'especialització productiva, és a dir, la concentració de moltes empreses dedicades a activitats semblants o similars i la integració local del procés productiu. Quin és doncs l'objecte de la recerca? Bueno, comprovar, òbviament, si existeix aquest efecte districte i comprovar si el podem explicar a través dels mecanismes de les economies externes.
pensem que és un tema que té suficient rellevància per justificar el seu estudi, tant des del punt de vista de l'estructura productiva del país, amb un pes predominant de petites i mitjanes empreses, i també per reconeixement de que la innovació és, en economies avançades, és un factor clau per la competitivitat. Vist això, entrem en el marc teòric. Com hem dit, el marc teòric són els districtes industrials marshallians. Com hem dit, es tracta d'una entitat socioterritorial en què hi ha empreses i població. Per tant, el que és rellevant destacar aquí és que no és únicament una unitat econòmica, sinó que és econòmica i social. El fet d'incorporar tant la dimensió econòmica com la social ens permet incorporar la idea de que es tracta d'àrees en què les idees i el coneixement flueixen, potenciant d'aquesta manera la capacitat d'innovació. De fet, si revisem la literatura d'districtes industrials i de desenvolupament dels districtes industrials, el que es destaca és que precisament més que l'eficiència estàtica és la capacitat d'adaptació al canvi la característica clau dels districtes industrials. De fet, algun autor, Fabio Sforzi, per exemple, considera o posa en el mateix nivell tant l'eficiència estàtica com la capacitat per innovar. Les dues tindrien la mateixa importància dintre de les economies marshallianes. Tinc un problema. Ara. Això és seria des d'un punt de vista més teòric, però anem a veure què passa a l'aplicació pràctica de l'existència d'aquest efecte districte. La literatura, aquesta capacitat diferencial s'ha analitzat, podem dir, des de tres punts de vista diferents. El primer és el de l'eficiència productiva. Com bé recordava el professor Trujent, és el camp inicial on es va començar a estudiar aquest efecte diferencial amb la referència de Signorini de l'any 94, i posteriorment s'ha anat aplicant en altres països, com per exemple Espanya, altres realitats regionals, també a països com Brasil. I el que és interessant és que aquestes referències principals, en totes elles es troba evidència d'un efecte districte positiu. L'altre àmbit en el que s'ha analitzat l'existència d'aquest efecte districte és el de la competitivitat internacional. És a dir, si l'eficiència productiva hi ha un efecte positiu, són empreses més competitives en costos, sembla que una conseqüència lògica és que també siguin més competitius, empreses més competitives a nivell internacional. Això és una literatura que va aparèixer amb posterioritat. Aquí tenim la primera referència precisament de Costa Viladecans del 99. També s'han aplicat altres a països, a Itàlia, i el resultat aquí també és positiu en aquestes principals, les referències més destacades que troben aquesta evidència d'efecte positiu en termes de competitivitat. És a dir, el que vol dir que les empreses que estan situades en entorns de districtes industrials tenen un pes de les vendes a l'exterior més important que altres empreses situades en entorns no districtuals. Aquesta seria l'efecte districte. En tercer lloc, la part més recent d'anàlisi de l'efecte districte el trobem precisament en la capacitat innovadora, en el que tractem d'analitzar nosaltres. Aquí les referències són més recents. La primera que trobem és la de Cainell i Deliso del 2004. També és cert que realment no estan analitzant l'efecte districte tal com els altres dos grups de literatura sí que fan. A més bé, estan analitzant comportaments diferents entre empreses situades en entorns districtuals i en entorns no districtuals, no tant els seus resultats. I en alguns casos comparen
no seria ben bé una comparació d'efecte districte, comparen grup, com per exemple Leoncini en Lòtic, comparen el comportament d'empreses districte industrial a comportaments que formen part de grups d'empresa. No seria ben bé exactament el mateix. Les primeres referències d'aquest efecte i districte, tal com diem nosaltres, és precisament un treball que vam fer inicial, previ per aquesta tesi, el 2009, posteriorment amb Boix i Troyer en 2010, i un més recent, el de López Estornell del 2010, que seria el treball en què no es troba una evidència d'efecte districte en termes d'innovació. També és veritat que aquí aquest resultat d'aquesta última referència s'ha posat en dubte per la forma en què defineixen o consideren el que és un districte industrial i que no és un districte industrial. Quines són les fonts d'aquest efecte districte en termes d'innovació? La revisió de la literatura sobre districtes industrials i innovació ens posa de manifest que no existeix una única forma d'aprendre, de generar coneixement i, per tant, d'innovar dintre dels districtes industrials. De fet, de la literatura nosaltres identifiquem com dos fonts, dues explicacions a la capacitat innovadora diferencials dels districtes industrials. D'una banda, la primera seria la de la creativitat industrial difusa. Es tracta d'una explicació pròpia dintre de la literatura de districtes industrials, la de la creativitat industrial difusa, per tant, que considera que dintre els districtes es desenvolupa una capacitat per aprendre i d'innovar a partir de l'experiència que estaria d'alguna manera substituint els esforços en I+D formal, estaria substituint els departaments d'I+D de les empreses. A més, des d'un punt de vista dinàmic, aquest coneixement seria capaç de combinar-se amb altres formes de coneixement per fer front a nous reptes i poder donar peu a noves empreses, fins i tot per servir noves demandes de mercat. Aquesta seria una explicació, i l'altra explicació més recent que trobem a la literatura no de districtes industrials sinó a la literatura pròpiament d'innovació seria la que parla de bases de coneixement i a partir d'aquestes bases de coneixement distingeix diferents models d'innovació. Concretament es distingeix tres bases de coneixement: el coneixement analític, el coneixement sintètic i el coneixement simbòlic. No? Aquest tipus de coneixement generaria un tipus diferent d'innovacions. Per exemple, què volem dir? El coneixement analític seria el que tradicionalment coneixem com el coneixement científic que es fa als centres de recerca, que donaria lloc a coneixement codificat i que el trobem en les publicacions científiques, per exemple. Aquest seria un tipus de coneixement, una base de coneixement. Ara bé, la literatura sobre innovació va detectar que si bé aquesta part de coneixement és important per explicar la innovació, no permet explicar tota la innovació que es fa. Hi ha una altra part de coneixement que és molt important per explicar la innovació, que és el que se'n diu el coneixement sintètic o el coneixement basat a partir dels coneixements de la enginyeria. Es tracta d'un coneixement en què principalment es combina coneixement ja existent, que s'enfoca sobretot, com és l'enginyeria, a resoldre els problemes de la vida real, de la producció, que genera coneixement que és només parcialment codificat, però que també és molt específic en el context, i que precisament el seu output són les patents, o output en el que s'hauria de mesurar aquesta creació de coneixement són les patents i els models d'utilitat. I també es distingeix un tercer tipus de creixement, es diu simbòlic, basat en la creativitat, tot i que és una mica tautològic, perquè tot el coneixement és creatiu, però aquí estem pensant sobretot en el coneixement cultural, que també és molt específic en el context, i aquí, com a exemples del que estem pensant, del que s'està assumint com a coneixement simbòlic seria la producció cultural, la publicació de llibres o també dissenys industrials, les marques i tot el que seria la propietat intel·lectual en termes de copyright.
El que és important per nosaltres és que en els districtes industrials el coneixement analític no seria tan important, sinó que el que seria més important seria el coneixement de tipus, un coneixement especialitzat en el context, tàcit, que per tant dona molt pes a l'experiència, learning by doing, learning by using, que ja han estat destacats des dels anys 60, que dona lloc a una gran quantitat d'innovacions, potser no moltes radicals, però moltes innovacions incrementals, i que de fet un dels indicadors, com hem dit abans, més importants per identificar aquest tipus de coneixement són les patents i els models d'utilitat, que són precisament els indicadors que utilitzem nosaltres. Bé, llavors, arribat fins aquí, hem vist els districtes industrials. Els districtes industrials, des de la teoria, es pressuposa que són capaços de generar un efecte districte. Hem vist que també els estudis aplicats es troba aquesta evidència. I nosaltres el que volem trobar és evidència de l'efecte districte, d'un efecte diferencial dels districtes industrials en termes d'innovació. Per trobar un efecte diferencial, la primera cosa que hem de fer és identificar què és un districte industrial i què no és un districte industrial, per poder fer la comparativa. Com ho fem, això? Utilitzem la metodologia d'esforç i Istat. Considerem que és la literatura, la metodologia més sòlida per identificar aquest tipus d'estructures. Tant és així que s'ha adoptat per part de l'Institut Oficial d'Estadística d'Itàlia com la metodologia per identificar sistemes productius locals. A més, és una metodologia relativament senzilla, si bé a l'hora d'implementar-lo és molt complicat. I precisament per això ja també hem fet diferents explotacions, no només per Itàlia o per Espanya, sinó també tenim altres explotacions per Portugal o fins i tot per França. Aquesta metodologia el que fa és, té dues fases. En la primera fase identifica els sistemes locals de treball, i la segona, els districtes industrials. Això es fa a través d'informació de fluxos de mercat de treball, de residència a lloc de treball, i a partir d'una sèrie de coeficients de centralitat, d'autocontenció i de contigüitat, es van agregant, en el cas d'Espanya, els 8.100 municipis en diferents sistemes, i el resultat que vam tenir van ser que s'agrupaven 806 sistemes locals de treball amb les dades del cens de l'any 2001 a Espanya. Aquesta era la primera fase. A la segona fase el que es fa és analitzar les característiques econòmiques d'aquests sistemes productius locals. Per tant, s'analitza quina és la seva especialització productiva i el pes de les diferents estructures de dimensió d'empreses. A la metodologia, també a partir d'uns llindars, identifica aquells sistemes locals de treball especialitzats en manufactura, en indústria, i que el pes predominant de l'ocupació es troba en pimes. El resultat que ens van donar era, per l'any 2001, era d'identificar 205 districtes industrials al conjunt d'Espanya. Això ens permet veure la importància quantitativa d'aquest tipus d'estructures industrials especialitzades en petites i mitjanes empreses, que representaven el 20% de la població i aproximadament el 20% de l'ocupació total i el 35% de l'ocupació industrial. A més, també ens permet veure, quan analitzem l'estructura productiva d'aquests districtes industrials, que estan especialitzats en les activitats típicament districtuals, com són les activitats de producció de productes per la casa, el tèxtil o el pell, cuir i calçat. I a més, aquesta metodologia té l'avantatge que és molt flexible, és a dir, ens permet identificar sí els 205 districtes industrials, però també ens permet analitzar què passa amb la resta de sistemes productius locals, és a dir, veure els que no són de pimes, que són de gran empresa, però els sistemes manufacturers de gran empresa, veure els sistemes productius que no estan especialitzats en manufactura, sinó que estan especialitzats en serveis. Això ens permet tenir un conjunt de 7 tipologies, no només districte i no districte, sinó 7 tipologies que ens donen informació, pensem, més rica de la distribució territorial de l'activitat.
Aquí en aquest mapa grafiquem o mapifiquem, jo he dit, els diferents tipologies. Aquí es destaca com els districtes industrials, que és aquest el color més fosc, es troben a la costa, es localitzen principalment a la costa mediterrània, veiem des del nord de Catalunya fins al sud de la Comunitat Valenciana, també cap a l'interior de Castella, també a l'interior de riu Ebre cap a punt, veiem que és on es concentra la major part de districtes industrials. Hem fet un pas, hem identificat els sistemes productius i ara a veure com mesurem la innovació, que és l'altre element que volem incorporar. Com vostès saben, hi ha molts indicadors per mesurar la innovació, indicadors d'input que es diuen, com poden ser la despesa o el personal en recerca i desenvolupament. També hi ha indicadors d'output, com poden ser els de patents, models d'utilitat, dissenys industrials, marques. Nosaltres, com he dit abans, ens centrem en els indicadors d'innovació en patents i models d'utilitat. És l'indicador més utilitzat, per tant, això ens facilita fer possibles comparatives amb altres estudis. A més, té l'avantatge que té una forta vinculació amb la que és la innovació, una innovació almenys amb cert valor, perquè implica que qui fa la innovació es gasta uns recursos per protegir-la, i a més els documents de patents tenen molta informació que ens permeten, entre altres coses, localitzar d'una manera molt fina on és realitzar aquesta innovació. Nosaltres, com hem vist abans, partim dels municipis, els agreguem, formem sistemes productius locals. Per tant, informació a nivell de província, de comunitats autònomes, que és la que normalment és pública, no ens serveix. Per tant, nosaltres el que hem d'anar és al document de patent, al document legal, llegir-lo, identificar allà qui fa la patent, on la fa i on la fa, agafar l'adreça i localitzar-la. A més, nosaltres estem interessats en veure la capacitat innovadora, volem veure on s'innova. Per tant, recollim, estem interessats en agafar tots els indicadors d'innovació tecnològica que existeixen, no només patents europees o patents espanyoles, sinó totes, patents europees, patents espanyoles, altres patents internacionals i models d'utilitat. Això ens dona un total de gairebé 31.000 registres d'innovació per aquest període del 2001-2005. Un període que ara ja queda una mica antic, però que tenia l'avantatge, primer, que al ser antic aquesta informació de patents està tota pública. La informació de patents triga un cert temps a aparèixer, sobretot els que són els documents definitius on surten les adreces. I a més, també, en certa mesura, el 2001-2005 ens protegeix del que podia haver passat amb el posterior període de gran creixement relacionat amb la construcció i posterior crisi. A partir d'aquesta informació, el que fem és elaborar dos indicadors. Un que li diem l'agregació lineal. Com deia, estem interessats en veure on es fa innovació. Per tant, assumem tant les patents com els models. El que sí que fem és comprovar que no estem sumant dues vegades la mateixa innovació. Per tant, amb aquest indicador lineal o de suma simple, de fet, no teníem 31.000 registres, sinó que ens quedàvem en uns 24.000 registres. Ara bé, nosaltres mateixos ens criticàvem, no estem fent, introduint un biaix, el d'estar sumant coses com un model d'utilitat i una patent, per exemple, europea. No seria necessari tenir en compte aquestes diferències en les figures. Diferències en les figures que, clar, tenen sent, si per exemple els districtes industrials, el 10% de la seva innovació són patents europees, i a les àrees metropolitanes també el 10% de la innovació són patents europees, no, en principi tot és igual, no caldria tenir en compte aquestes diferències. El que fem és veure si això realment és així, veure si realment els diferents sistemes productius locals tenen un perfil d'innovació diferent, i el que trobem és que efectivament, també com la teoria ens faria ens diria, trobem que hi ha diferències. Per exemple, si ho mirem per figura, per tipus de figura de protecció,
veiem que els models d'utilitat estan igualment representats tant a les, per exemple, als districtes industrials com a les àrees metropolitanes. Però, en canvi, les patents europees o les patents mundials als districtes industrials són el 27%, aproximadament 26% de les patents, quan a les àrees metropolitanes són gairebé la meitat. I si mirem aquesta distribució en termes de tipologia de sistema productiu local, veiem que efectivament els districtes industrials, pràcticament la meitat de la innovació són models d'utilitat, i les patents són el 6 o el 17, patents internacionals són el 6 o el 17%, quan sobretot les patents europees a les àrees metropolitanes són el 24%, en un pes molt més elevat. Per tant, la innovació veiem que efectivament no es distribueix de manera homogènia entre els diferents sistemes productius, i per tant pensem que és rellevant incorporar la informació que ens està donant aquestes diferents figures de protecció. Per tant, és rellevant tenir-ho. Ara, l'altra pregunta és, i com ho fem això? La revisió de la literatura que hem fet es proposa moltes metodologies per mesurar el valor esperat o la qualitat de les innovacions protegides en patent. Ara, es tracta d'unes metodologies molt concretes, molt específiques, plantejades per estudis de casos en què es fan anàlisis molt, molt complets per un determinat subconjunts de patents. No es fa per un conjunt tan ampli de patents com fem nosaltres, que ens hagués estat, de fet, impossible fer-ho per la quantitat d'informació que ens hagués incorporat. Són metodologies, per tenir una idea, que, per exemple, analitzen els estats comptables a les empreses que fan aquestes patents. Nosaltres, sobretot pel que serien les patents de l'Oficina Espanyola de Patents, aquesta informació no la podíem recuperar. Llavors el que fem és plantejar fem una hipòtesi, fem una metodologia molt, molt senzilla, per tant imperfecta, però és la que vam pensar que podíem plantejar per intentar aproximar aquest valor esperat. La hipòtesi que fem és simplement que el qui té la millor informació per saber quin és el valor esperat d'aquella innovació és qui fa la sol·licitud de patent. Qui fa la sol·licitud de patent sabrà si val la pena protegir aquella innovació en un àmbit més local, és a dir, de la protecció de l'Oficina Espanyola de Patents, o un àmbit més ampli a nivell de patent mundial o de patent europea. Per tant, el que fem és analitzar a partir dels costos de sol·licituds quines són aquests costos de sol·licitud, i a partir dels costos de sol·licitud, que com veiem són molt diferents, el més baix és el model d'utilitat amb 120 euros, fins a un cost de més de 6.000 euros en el cas de les patents europees, també amb un supòsit molt concret, que són els que aquí en aquest document de Gellet del 2007 van publicar, per poder aproximar un cost de les patents. Veiem que la diferència entre la figura més barata i la més cara és un factor de 50. Llavors, com afecta això als nostres indicadors d'innovació? El que fem és mirar la capacitat innovadora, sí, és a dir, el número d'innovacions, i ho normalitzem pels ocupats de cada tipologia de sistema productiu. El que veiem és que amb l'indicador senzill, que simplement és la suma d'indicadors, els districtes industrials tenen una intensitat innovadora de 446 innovacions per milió d'ocupat, i aquest valor és superior al promig, és a dir, al 325% d'innovacions del conjunt del país. Per tant, ja ens està donant una primera idea d'un possible efecte districte positiu, no? Els districtes industrials estan innovant per sobre del que seria el promig. Si mirem què passa amb l'indicador ponderat, en el que introduïm aquesta ponderació, el que veiem és que els districtes industrials continuen tenint una intensitat innovadora superior al conjunt del país, de 109 patents, però també destaquem que ja no són els que tenen el valor més elevat, sinó que en aquest cas ara són les àrees metropolitanes que tenen una intensitat innovadora molt superior.
I com contrastem l'existència d'aquest efecte districte? Bueno, el que fem és plantejar una funció molt, molt senzilla, molt, molt utilitzada, com vostès coneixen de la literatura, que és la funció de producció de coneixement, introduïda per Glitches i desenvolupada per altres autors, en què la capacitat de creació de coneixement econòmicament vàlid o valuós, que seria la innovació, aquí en la fórmula la K, estaria explicat per els esforços, per recursos dedicats a recerca i desenvolupament. I en la versió ampliada d'aquesta funció de creació de coneixement, que seria la de Grillitzer-Jaff, s'introdueix a més un vector ZJ d'altres característiques particulars que van variant en funció de l'objectiu de l'estudi. D'aquesta formulació nosaltres plantegem quatre formulacions. La primera seria la que correspondria al model de coneixement analític, no? Enllacem amb les bases de coneixement que hem presentat abans. El model de coneixement, un primer model, el model de coneixement analític, una segona formulació del coneixement analític, però en el que incorporem uns efectes per tipologia de sistema productiu local, una tercera tipologia en què incorporem els indicadors o variables que ens aproximen la creació de coneixement sintètic, i un últim en què incorporem tant les dues fonts del coneixement com els efectes per tipologia. Potser això es veu millor aquí. En el primer model, el model de coneixement analític, considerem que la innovació és funció de la recerca, dels esforços, dels recursos dedicats a recerca i desenvolupament, i no diferenciem tipologies de sistemes productius. En la segona especificació, el que sí que fem és introduir un vector delta que estaria recollint les característiques específiques de les diferents tipologies de sistemes productius. Però ho incorporem com un vector delta, que per tant tindrà una dimensió de 7 per 1, perquè tindrà un coeficient per cada tipologia de sistema productiu local. A la tercera especificació, el que fem és recuperar la primera, en què el coneixement s'explica per el coneixement analític, per esforços en I+D, però incorporem el vector, un altre conjunt de variables explicatives que estarien aproximant la creació de coneixement sintètic, que seria l'altra base de coneixement que hem comentat abans, que hem comentat que s'ajusta al sistema de funcionament dels districtes industrials. I per últim, la darrera especificació, en què incorporem tant el coneixement analític, el coneixement sintètic i el vector d'efectes específics. Aquí s'hauria de... podem notar que, de fet, a l'introduir tant el vector de variables específiques a cada tipologia com el vector d'efectes fixos, a l'introduir-les a la mateixa regressió, aquest vector d'efectes fixos hauria de perdre significativitat, perquè estaria millor recollides en el vector de variables externes. Quines són aquests indicadors d'economies marshallianes? Són indicadors que ens aproximen a l'especialització productiva o no diversitat dels sistemes productius locals, l'especialització en indústria, la presència de proveïdors, l'organització social de la producció. Aquí utilitzem un indicador derivat d'una recerca que aproximava el capital social a les províncies d'Espanya. I per últim, el pes de l'ocupació en pimes i també altres indicadors d'economies d'urbanització, bàsicament de densitat, si bé que amb alguns d'aquests indicadors hi havia problemes d'autocorrelació, per tant no els hem considerat, i també hi havia alguns altres problemes de manca de significativitat, com problemes d'indicadors que vam provar relacionats amb les activitats intensives en coneixement o el capital humà. I quins són els resultats de fer aquestes quatre estimacions? Aquí presentem les estimacions del primer model i la primera especificació de la segona especificació en dos bandes, una primera per l'indicador simple i a continuació per l'indicador ponderat.
Si mirem l'indicador simple, el primer resultat que voldríem a la columna de l'MCO, de mínims quadrats ordinaris, tenim el que seria l'estimació del model purament analític, és a dir, que la innovació està explicada per esforços en recursos dedicats a R més D, i el que podem veure és que els coeficients relacionats amb la recerca i desenvolupament són significatius, i són significatius tant per l'indicador simple com també amb l'altre indicador, l'indicador ponderat. I a més, significativament veiem que la seva magnitud és superior en el cas de l'indicador ponderat. És a dir, aquest indicador que està recollint aquesta qualitat de la innovació té una major relació amb els recursos d'R+D, els recursos dedicats a R+D. El segon resultat que aquí destaquem és quan ja mirem els models en què introduïm els efectes fixos, és que destaquem que el coeficient relacionat amb els districtes industrials efectivament és significatiu i és positiu. I sobretot és positiu tant en el model de l'indicador agregat simple com de l'indicador ponderat. És a dir, els districtes industrials tenen un comportament significatiu i superior al conjunt de sistemes productius tant amb l'indicador senzill com amb l'indicador ponderat. L'indicador ponderat que ens havíem plantejat com una forma de posar en qüestió el resultat anterior. Pues trobem que també és significatiu amb aquest indicador, amb aquest indicador d'innovació. I el tercer resultat que destacaríem aquí és que en el cas de l'indicador ponderat, el que valora la qualitat, sembla que també l'indicador relacionat, el coeficient relacionat amb els sistemes de gran empresa té un coeficient positiu i a més de més magnitud que el relacionat amb els districtes industrials, el que ens podria estar recollint l'efecte de les indivisibilitats que tenen estar relacionats amb els processos d'I+D. A continuació, introduïm les variables que hem dit que intenten aproximar amb totes les limitacions de les dades, intenten aproximar la creació de coneixement sintètic, i el que ens trobem és, novament, les variables que aproximen la creació de coneixement analític, és a dir, l'R+D, continuen sent significatives i positives, i en el cas de l'indicador ponderat, de magnitud superior. I en segon cas, quan introduïm les variables que aproximen aquestes economies marshallianes, els indicadors dels districtes dels sistemes productius locals efectivament perden significativitat, deixen de ser significatius, és a dir, els indicadors relacionats amb aquestes economies marshallianes efectivament estan explicant la capacitat diferencial d'innovació dels districtes industrials. També aquí hi ha una petita evidència en el cas de l'indicador ponderat que el coeficient dels sistemes productius de gran empresa és lleugerament significatiu, és a dir, continuen sent significatives les característiques de la I+D que fan que sigui més adequada en entorns de gran empresa. Per últim, fem una última prova. Hem vist que els districtes industrials tenen una capacitat innovadora diferencial. Ara volem veure si aquesta capacitat innovadora diferencial es dona en aquelles especialitzacions productives que són típicament districtuals. En certa manera ens estaria validant el model districtual. El que caldria esperar és que si els districtes industrials que tenen unes característiques determinades, que estan especialitzats en unes determinades produccions, tenen un efecte districte en termes d'innovació, aquest efecte districte en termes d'innovació s'hauria de donar en aquelles, precisament, sobretot en aquelles especialitzacions típicament industrials. Per fer aquesta anàlisi utilitzem una metodologia per descomposar els efectes fixos tant en termes de característiques de sistemes productius com d'especialitzacions, una metodologia desenvolupada per Bosch i Trullien 2010, i el que trobem és que efectivament en el cas de l'indicador agregat simple, les columnes de l'esquerra, el districte industrial, la capacitat innovadora diferencial del districte industrial es dona en aquelles especialitzacions més típicament districtuals, com pot ser el productes per la casa, el pell, cuir, calçat,
tèxtil i confecció, la mecànica, i també en surt més inesperat en alguns casos en els districtes industrials químics. En el cas de l'indicador ponderat només en surt el resultat positiu en el cas del pell, cuir i calçat. Ja estic acabant, simplement com a conclusions. Recuperem la pregunta inicial que ens havíem fet, si les societats industrials mostren una capacitat innovadora diferencial, i trobem que la resposta és que sí, que es troba una major capacitat innovadora de l'ordre del 40% respecte al conjunt de sistemes productius. A més, aquest efecte districte l'hem pogut explicar a través de variables que aproximen mecanismes típicament districtuals, com la concentració d'activitat productiva especialitzada. També destaquem que no hi ha una única via a la innovació basada en coneixement analític, en el coneixement científic, sinó que també hem vist que els indicadors de coneixement sintètic també permeten explicar la innovació. Hem vist, en termes més específics, que l'efecte districte és més intens en les especialitzacions típicament industrials, com acabem de dir. I també crec que és important que aquesta capacitat diferencial en innovació és significativa també amb l'indicador ponderat, amb aquest indicador que introduïm per intentar capturar diferències en la qualitat de la innovació. És a dir, el resultat fort és que el districte industrial no només és un innovador feble, com en part de la literatura sobre districtes industrials s'havia destacat, sinó que també és capaç de generar una gran quantitat d'innovacions i també innovacions de qualitat. Això també ens porta a poder desenvolupar algunes conclusions o recomanacions de política, tot i que està aquí el professor Trullent, segurament és ell el que seria més adequat per parlar de polítiques. Però simplement és destacar la idea de facilitar instruments perquè les petites i mitjanes empreses puguin superar les limitacions de la seva dimensió per accedir al coneixement. Hem vist que són sistemes productius molt innovadors, que potser, per tant, la dinàmica innovadora ja la tenen incorporada, potser s'hauria de facilitar l'accés o facilitar el coneixement de més qualitat. Tenim diferents línies per prosseguir la recerca. Com comentava el professor Trullent, tenim una base de dades molt, molt completa d'indicadors. També, com hem vist, hem modelitzat la capacitat de creació de coneixement a partir del coneixement analític, a partir del coneixement sintètic, i ara ens faltaria incorporar el coneixement creatiu, el creixement simbòlic. Ara ja comencem a tenir algunes dades per poder incorporar, tant a nivell d'output, com serien els dissenys, dibuixos industrials i marques, i també alguns indicadors que ens podrien generar, com seria el grau d'ocupació en indústries que es diuen indústries creatives. Aquesta podria ser tota una línia de continuar. També, òbviament, incorporar les dades més recents per veure què ha passat en els darrers anys. Per veure què ha passat en els darrers anys. I incorporar més informació també, que seria per tancar el cercle, l'eficiència estàtica, eficiència dinàmica, veure la relació entre aquesta capacitat innovadora diferencial i veure si realment es tradueix en una capacitat competitiva internacional diferent. Problema tècnic. Estan tancats. També, bueno, aquí aquestes són algunes referències dels treballs que hem fet.
volia agrair l'atenció, però potser abans volia... precisament ho ha comentat sobre altres formes de la innovació, és que estem recollint informació sobre patents, i aquí destacaria la capacitat d'introduir la informació, tota la informació, la riquesa de la informació que ens donen les patents. Les patents estan classificades segons una classificació pròpiament de patents, però que és una classificació que no s'aprofita per termes econòmics, és una funció, és una classificació plantejada en termes de funció tecnologia, és a dir, la combinació de tots dos, pensada per facilitar als avaluadors de novetat de les patents o la busca de les seves bases de dades. Però això, per fer anàlisis, es complica. Llavors, diferents organismes internacionals com l'Oficina Mundial de Patents, l'Oficina de Patents Europea o Eurostat han desenvolupat unes metodologies per transformar aquestes classificacions en tecnologies, que em sembla que són, almenys per nosaltres, són més entenedores del que s'està innovant. Si mirem en quines tecnologies s'està innovant a tot el món, en el primer de lloc destacaria, això són les patents a tot el món, el que destacaria el gran volum de patents que s'estan generant a tot el món. Això és el període 2006-2009, les últimes que hem trobat. Això és pràcticament 1,2 milions de patents cada any que es van generant. I només en aquest període 2006-2009 hi ha hagut un creixement del 6% de patents. Llavors, tornava, el que s'està patentant al nivell internacional, el que destacaria és quin és el perfil. Bàsicament el que s'està patentant són els camps d'electricitat i electrònica. De camps d'electricitat electrònica, informàtica, aparells electrònics, tecnologia audiovisual. Això a nivell mundial. Què s'està fent aquí més a casa nostra, aquí, amb aquestes dades, a l'àrea metropolitana? Quin és el perfil innovador tecnològic a l'àrea metropolitana? Doncs veiem que bàsicament en química. Tenim una especialització molt important en química, fins i tot que pràcticament la meitat de tota la innovació es fa en el sector de la química, i que és més la innovació que es fa en química a l'àrea, simplement a l'àrea metropolitana, és de més de la meitat de la que es fa en el conjunt de l'Estat. A segon lloc tenim l'enginyeria mecànica, també tenim sectors com la construcció, segurament relacionat amb el boom del sector de la construcció en aquests anys, però sí que destacaria aquest perfil diferent entre el que hi ha al conjunt de patents mundial i el que s'està innovant aquí a l'àrea metropolitana. De 36 municipis, sí. Les dades per la regió, la província de Barcelona, no canvien molt. Ara no sé què passa. Ja està. Aquest seria el perfil precisament per la província de Barcelona. Continua sent el camp el sector de la química el més important, seguit pel camp del transport. Aquí això ja és la província de Barcelona, transport, és a dir, enginyeria mecànica. I aquí em semblava interessant relacionar-ho amb el comportament exportador de la província, precisament de la província de Barcelona, en què en volum els principals sectors exportadors són precisament el de l'automòbil, la fabricació de vehicles, i el de les indústries químiques i productes farmacèutics. És a dir, com per destacar el factor rellevant d'aquest tipus d'innovació en termes de competitivitat internacional. Hi ha com una forma de competir. Doncs com deia el professor Trullén, per això ho he volgut ensenyar, aquestes informacions ens permeten tenir la informació no només ja a nivell de municipi, que és el que hem utilitzat a la tesi, sinó d'una manera molt més específica a nivell d'adreça de carrer i número. Aquí fem, per un treball que hem pogut fer a l'institut,
mostrem les dades per a les diferents tecnologies a la regió metropolitana, veiem com es distribueixen, veiem que apareix la taca, per exemple, de Martorell en la que seria l'enginyeria mecànica de transport. No m'entretindré gaire aquí. I després una última cosa que hem fet més a tipus de divertiment o potser amb tota la informació que hi ha de les patents a les patents europees. A les patents europees tenim informació de l'inventor, de qui és i on viu, i del sol·licitant. Per tant, l'inventor, qui crea el coneixement, i el sol·licitant, qui explota aquest coneixement perquè acabarà sent el propietari del coneixement. Si això ho mirem en termes de països, podem fer-nos una idea de quins són els fluxos, en certa mesura, de coneixement, els fluxos de coneixement entre països, és a dir, on es crea el coneixement i on s'han apropiant d'aquest coneixement. Aquí el que fem és analitzar un subconjunt concret de patents i el que mirem és les patents que tenen tots els inventors en un país i cap d'un altre. I arribes per al cas dels sol·licitants. I després fem el quocient. I el que ens dona és aquest gràfic d'aquí. Aquí el que mostrem és la rati de països entre exportació i importació d'innovació. El que veiem és que els països que estan més a l'esquerra, que tenen el quocient més baix, com seria Suïssa, Luxemburg, Holanda, Irlanda, Finlàndia i Suècia, els que tenen un coeficient més petit d'1, de fet estarien important coneixement. Aquí podem pensar fins a quin punt efectes fiscals d'imposició estan determinant aquesta xifra. Fins a quin punt els sol·licitants, les grans empreses multinacionals s'apropien del coneixement a la seu de l'empresa que estigui situada a Suïssa o a Luxemburg, determinats règims fiscals, i en canvi on es fa el coneixement sigui a un altre país. Després tenim un conjunt de països, com podem veure, economies més desenvolupades com França, Bèlgica, Alemanya, amb coeficients de superior a 1, per tant estarien exportant, segurament exporten entre ells aquest coneixement. I ja, per últim, veiem que hi ha països, sobretot començant des d'Itàlia cap amunt, és a dir, Itàlia, Grècia, Espanya, en què aquesta ràtio és molt elevada. És a dir, estan exportant molt coneixement a partir d'aquest indicador que dic que vam fer com un experiment, que no vol dir que no s'estigui aprofitant, però sí que planteja la idea de per què aquest coneixement no es queda aquí, perquè no es creen empreses aquí per aprofitar aquest coneixement i perquè marxa i se'n va cap a altres països. I ara sí que amb això sé que ha acabat i moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, doctor Galletto. Però no el deixem acabar aquí, vull dir, nosaltres volem fer-li preguntes, volem comentar alguns aspectes que vostè ha dit. Jo vull començar amb una pregunta. Perdonin-me l'auditori que prengui. Les empreses es veuen obligades a fer innovació, normalment, tant per la força de la competència com per exigències del mercat. I això les indueix a una innovació. La innovació llavors la poden fer dintre de casa o la poden fer comprant-la. Comprant-la o, diguem-ne, recomanant a alguns proveïdors que els ajudin. En aquest sentit, la meva pregunta vol ser més senzilla. És a dir, quan actualment estem parlant moltes empreses que es dediquen a l'externalització de serveis o de coses que podrien fer dins de casa i que prefereixen fer-la fora, perquè consideren que li sortirà més econòmic, que li sortirà més avantatjós. Creu vostè que aquesta externalització, si és que ho ha analitzat o ho ha trobat en el curs de la seva recerca, aquesta externalització afavoreix la innovació o més aviat la frena pel fet de que, com que ja aquesta externalització va dirigida a augmentar la productivitat i per tant a disminuir costos,
potser ja no li fa tanta falta passar a la innovació. Com s'ha trobat? És a dir, l'externalització afavoreix la innovació per part de les empreses o és un factor inclús que no hi té res a veure? Aquesta és la meva pregunta, perquè és, en els districtes industrials es provoca molt l'externalització de serveis gràcies a l'existència d'altres proveïdors i d'altres sectors productius que poden subministrar alguns béns o serveis. Llavors, doncs, volia preguntar-li això. Gràcies. Contesto ja, no? La, bueno, de fet, quan comentaven possibles polítiques per facilitar la innovació en torn de districtes industrials, precisament una de les polítiques que s'han desenvolupat és la creació d'aquests centres per facilitar la innovació, per generar informació, ja siguin centres tecnològics, centres de serveis compartits, per facilitar la innovació per part de les empreses. Aquí un factor clau és la confiança de les empreses en aquests centres. Quan jo havia treballat més en relació amb les empreses, un sector molt concret de petita i mitjana empresa del sector de la carn, me recordo, per exemple, si em semblen bé a la memòria, que eren molt dubtosos a l'hora d'externalitzar aquest tipus d'activitats i fins i tot de fer-ho en col·laboració amb altres empreses. Això ho eren com empreses molt personals i eren molt, molt reacis. Llavors, quan parlava amb ells, em deien això, pensava, bueno, aquí no hi ha res a fer. Però era curiós perquè això era l'any 2005-2006. I era curiós perquè, no, més recent, l'any 2007-2008. Perquè a continuació deien això, que no ho veien clar, no volien fer-ho, però després deien, però no tenim més remei. Hem vist que tenim una dimensió que és massa petita, nosaltres sols no ho podem fer, els nostres competidors són molt més grans, per tant, possibilitats de competir, de col·laborar, ja sigui amb altres empreses o amb altres centres subministradors de serveis d'innovació, llavors sí que ho veien realment una cosa que realment ens ajudava per ser competitius. Gràcies. Sí, sí. Una presentació documentada i estimulant. Espero recuperar un treball que vaig abandonar exactament el dia que em vaig jubilar i que intentava relacionar els districtes industrials amb les empreses que començaven a exportar. I apareixia clarament allí, però clar, s'havia de fer tot el tractament estadístic, etc., i no l'he fet. Però això em sembla molt interessant això i a veure si algun dia tinc ocasió de comentar-ho i aprendre alguna cosa per com fer la presentació aquesta, perquè sortia clarament que els districtes industrials tenien això. L'altra cosa que m'ha interessat molt és aquest últim gràfic. Jo estic d'assessor amb una associació que està molt interessada en les relacions universitat-empresa. I aleshores resulta que efectivament la tecnologia s'exporta al món i les empreses d'aquí no la veuen. Aleshores, de quina manera, hi ha alguns mecanismes que a mi em semblen molt pobres, per exemple el mecanisme del doctorat industrial em sembla un mecanisme molt pobre, però potser hi ha una altra experiència. I finalment una tercera pregunta, que és, clar, tot això hauríem de veure en el context dels efectes de destrucció brutal del teixit industrial que s'ha produït. Perquè tenim present el tema de la construcció i les hipoteques, etcètera, etcètera, però no tenim present el brutal efecte que suposo que ha escapçat molt d'aquests districtes industrials. Efectivament, començant per aquesta última aportació, efectivament és una cosa que estem ansiosos per poder incorporar. El punt de partida d'aquesta recerca, gran part de la punt de partida és el cens de l'any 2001, el cens més recent és el cens de l'any 2011,
però encara no hem pogut accedir a les dades de mobilitat per motius de treball. Encara no hem pogut accedir a aquestes dades per veure efectivament com s'ha modificat l'estructura i com ha impactat la crisi en aquests sistemes productius, sobretot industrials. Sobre l'altra pregunta, què fer? Entenc que és què fer per augmentar la transferència de tecnologia cap a les empreses. És complicat, no sé si aquí el professor Trullet podria dir alguna cosa més de la vessant política de policy, perquè realment és complicat. S'han intentat moltes coses, oficines de transferència de tecnologia, des de les universitats, des dels centres públics, però sembla com si faltés certa permeabilitat de la part de les empreses en incorporar aquest coneixement de la seva estratègia. Comentaris polítiques, que és que jo crec que està orientada molt l'estratègia habitualment des de la recerca cap a la innovació i menys des de la innovació cap a la recerca. Aleshores, el Pla Nacional de Recerca, Desenvolupament i Innovació que es va fer, per primera vegada equiparava l'esforç de l'RMSD més I des de la universitat i des de l'empresa. I hi havia 5 programes nacionals organitzats des del cantó de l'empresa. Ara, aquí cap, jo crec, de tot, diríem, perquè ens podem trobar en la història, districtes industrials marxalians tan significats com el de Castelló, que tenen un origen en la recerca. I, per tant, no ve de la innovació cap a la recerca, sinó de la recerca cap a la innovació. O àrees industrials que, en principi, no són districte industrial, com la de Vigo, que el Javier Riera, que és el gran promotor fa 30 anys o 30 i pico d'anys de la concentració en l'espai de bona part de la indústria manufacturera de components de l'automoció de Galícia, que està promogut des de PSA Citroën. Per tant, jo crec que diríem, no hem d'adoptar una visió determinista, i cap aquests dos contraexemples que acabo de dir en un context dominat, jo crec, de base, des de la recerca cap a la innovació, i que intenta fer-se al revés, des de la innovació cap a la recerca a través dels grans programes industrials nacionals, vull dir. Escolti'm, a la definició que a l'inici de la seva exposició ha fet, em sembla, en Becatini, no sé si ho recordo bé, del districte industrial, ha dit que era la confluència en un mateix territori, en un mateix espai de població i d'empreses, en genèric, amb empreses. Dic això perquè després la meva pregunta és si la denominació districte industrial es refereix estrictament a indústria, o sigui, imaginem-nos un àmbit en el qual hi ha una concentració, diguem-ne, de comerç, de serveis, d'això, pugui ser de comerç. Jo no sé si ara l'exemple que posaré, diguem-ne, segurament serà desafortunat. El dia vaig estar al port de Badalona, em sembla, i vaig veure una concentració allà de magatzems tots comercials de xinesos, etcètera. Això. Bé, ho poso com a exemple segurament absurd. Però vull dir, que, estan exclosos l'agricultura, el comerç, la construcció del concepte de districte industrial, perquè llavors la definició l'he trobat que era molt ampla, senzillament això. Sí. Efectivament, la definició de districte industrial marxalià i tota la metodologia d'identificació, sobretot de districtes industrials, es basa en la indústria, és a dir, concentracions d'activitats industrials. Deixa fora les activitats de serveis i de comerç, logístiques, l'agricultura, sempre que no sigui activitat d'agricultura, d'indústria, d'indústria alimentària. Gràcies.
Sí, jo bueno, en primer lloc vull felicitar per l'exposició, que també ha estat molt clara i entenedora, i en segon lloc també crec que ho hem de dir perquè ho has fet amb un català excel·lent, cosa que sent d'una persona que no és estrictament catalana d'origen, doncs vaja, jo personalment també ho valoro força. Sobre l'exposició, un parell de qüestions. Tu has parlat de les patents i els models d'utilitat com a, diguem, com a indicadors per valorar el nivell de, diguem, de tecnològic dels districtes industrials. Una qüestió, diguem, conceptual, però crec que des del punt de vista acadèmic és interessant. Tots sabem que una patent no és una innovació, és el primer pas per la innovació. El que té valor comercial és la innovació, no la patent, que és una invenció. I sabem que el 60-70% de les invencions que donen lloc a patents no acaben amb innovacions. Llavors, com a línia de treball, diguem, us heu plantejat o t'has plantejat la possibilitat de treballar amb bases de dades sobre innovació si és que hi ha informació al respecte? Perquè clar, jo crec que això podria millorar molt els resultats, ja que al final diguem, el que li dona valor comercial a les invencions és el fet de que siguin comercialment viables i per tant que siguin innovacions, no? Perquè tots coneixem de grans invencions que han donat lloc a patents però que comercialment no han acabat amb res, no? Aquesta seria la primera qüestió de tipus diguem, més conceptual. I després una pregunta allò en termes pràctics, perquè a vegades formular-ho així a mi em serveix a entendre més les coses. Agafem un cas de districte o de complex industrial típic a Catalunya, la petroquímica i química bàsica de Tarragona, per exemple, no? Que és allò un cas de llibres. Llavors, si entes bé els resultats de la teva anàlisi, la idea és que les empreses que, diguem, que formarien aquest complex o aquest districte industrial, pel fet d'estar molt properes, degut a tots els efectes que generen entre elles, diguem, són més innovadores. La meva pregunta és, això jo entenc que podria ser així, diguem, si parlem estrictament de difusió de coneixements, perquè doncs, la BASF, per exemple, pot contractar el cap de recerca i desenvolupament de la Bayer, que està al costat, si veu que la Bayer està fent una gran tasca en recerca i desenvolupament, i aquesta persona canvia d'empresa i s'endú tot el know-how i tot el coneixement que ha adquirit a la Bayer i el transfereix a la BASF. No? I això fa que una se'n beneficiï de l'altra i, per tant, aquesta també augmenta el seu nivell de, diguem, d'innovació i, per tant, de competitivitat. Ara bé, la meva pregunta seria, si excloem aquest efecte, es podria afirmar el mateix si, per exemple, la BASF, en comptes d'estar a Tarragona, estigués a Saragossa, per exemple, si excloem aquest efecte? És a dir, la pregunta és, les empreses d'un districte industrial innoven més pel fet d'estar en un districte o innoven amb independència d'estar en un districte degut a altres característiques, per exemple, perquè són empreses multinacionals. És a dir, la meva pregunta és, la Bayer, que és una gran empresa internacional, si estigués a Saragossa, no innovaria exactament igual que estan a Tarragona al voltant d'altres empreses del sector químic? És a dir, no invertiria el mateix en recerca i desenvolupament? No sé si el teu estudi, a partir de l'anàlisi econòmetric que has fet, permet discernir aquests dos efectes, perquè crec que la pregunta rellevant és aquesta. No? Interessant. Començant per la primera pregunta, els indicadors d'innovació. Com hem dit abans, n'hi ha molts, el fet que hi hagi molts indicadors d'innovació vol dir que precisament no n'hi ha algun que sigui perfecte, ideal. De fet, alguns dels primers estudis sobre innovació, sobre aquesta funció de producció de coneixement i d'innovació, precisament es van fer amb una base de dades molt específiques que no s'ha reproduït, que era a partir de catàlegs de nous productes. Una sèrie de persones que van estar buidant aquests catàlegs i van identificar aquestes innovacions. Això normalment no existeix. I llavors es miren proxies o indicadors per aproximar aquesta creació d'innovacions.
com he dit molt, molt ràpid, hi ha uns indicadors d'innovació que són a partir d'indicadors que mesuren els recursos dedicats a innovar, com la despesa en R+D o despesa en personal que es dedica a aquestes activitats, i indicadors d'output, indicadors d'output que podrien ser, per exemple, els catàlegs de nous productes, que això seria plenament un indicador d'innovació. Això no ho tenim, sistematitzat, no ho coneixem. Llavors, la literatura sobre innovació, un dels principals indicadors són precisament aquests de les patents, perquè tot i els seus defectes es considera que és un dels indicadors que té més relació, una relació més directa amb la innovació, és a dir, amb la posada en el mercat d'un nou producte, d'un nou servei, que seria una innovació. És un indicador imperfecte, incomplet, per això també estem, com he comentat, voldríem incorporar altres indicadors que ja tenim incorporats a la base de dades, com indicadors de marques, que hauria de ser, la lògica seria quan tu crees un nou producte o un nou servei per vendre'l, que normalment fas és poses un nom, li poses una marca, no? Però és molt complicat assolir aquesta informació. De fet, hi ha molt pocs estudis que no en coneixem de que ho hagin abordat amb dades de marques. Un altre indicador és el de dissenys industrials, no? Vull dir, la patent com a indicador de tecnologia, de noves tecnologies, el disseny com a indicador de canvis formals, que també es considera dintre la concepció d'innovació com una innovació, de la concepció àmplia d'innovació. I per tant, no hi ha un bon indicador. L'indicador de les patents té aquestes dificultats, les coneixem, les reconeixem, però tot i així considerem que és un indicador que ens aporta informació interessant en relació amb la innovació, a més amb la innovació tecnològica, que precisament en l'àmbit dels districtes industrials era un dels que la literatura no feia especial la rellevància, que era un indicador rellevant, i que nosaltres trobem que tot el contrari, és molt rellevant. Sobre l'altra pregunta dels districtes industrials. Els districtes industrials, lògicament, els districtes industrials es considera que es generen unes economies, aquestes economies externes, bàsicament per tres mecanismes. Un és aquest del que més o menys comentava, del pas dels treballadors d'una empresa a l'altra, no? L'existència d'un mercat de treball format i qualificat en aquesta experiència. Tothom sap, el Marshall ho parlava en termes de el coneixement està en l'aire i els nens aprenen, els joves aprenen simplement respirant en l'àmbit del districte el coneixement, no? Tothom sap com es fa una determinada producció i això genera una externalitat. Una altra externalitat derivada d'aquesta concentració, d'aquesta especialització, és la presència de proveïdors especialitzats. El fet de tenir diferents proveïdors, de poder confiar en diferents proveïdors que poden plantejar per la pròpia competència entre ells petites millores, ja és un altre element de competitivitat d'efecte districte dintre els districtes industrials. I l'altre, el tercer element que destaca en els textos de Marshall, dels districtes industrials, és el que en diuen ara en terminologia anglesa els spillovers de coneixement, no? Els desbordaments del coneixement, la contaminació del coneixement entre unes activitats i altres fa que el coneixement es distribueixi i es pugui facilitar la innovació. Això per què? Perquè ell, quan estem parlant, i aquí com de la manera que hem identificat els districtes industrials, identifiquem districtes industrials especialitzats en indústria, manufactura i en petites i mitjanes empreses. No considerem les grans empreses. Les grans empreses les considerem quan hem identificat els sistemes de gran empresa. Sí. M'hi voldria afegir en aquest debat sobre la química que has sí. plantejat, perquè, és clar, tal com estava recollit en la definició de la química, inclou també indústria farmacèutica i, per tant, tot l'epígraf genèric. No? Aleshores, jo crec que potser és més apropiat utilitzar
els conceptes de Perrou i la noció d'indústria motor per explicar a grans conglomerats químics, com el de Tarragona, amb una intensitat de capital molt gran, amb, clar que hi ha segmentació productiva, hi ha integració de la funció de producció, però no hi ha un número relevant a cada segment productiu d'empreses que puguem establir que treballen en condicions de competència, que és una de les característiques del procés productiu del districte industrial, que sigui segmentable i se segmenti i que a cada un dels segments hi hagi un número de proveïdors suficient o d'empreses suficient com per garantir que el resultat és similar al resultat competitiu. I per tant jo crec que és una mica diríem dur o forçar el concepte, utilitzar la noció de districte per la química diríem del Camp de Tarragona. Sí, no, jo per això havia parlat diguem de complex industrial, que és la terminologia de Perrou, efectivament. Sí. No, però una mica he posat l'exemple de la química potser per, diguem, sí, he forçat una mica, diguem, per deixar clar la idea de concentració, no? Però la meva pregunta de totes maneres va en la mateixa direcció. Agafem doncs el tèxtil del Vallès, per exemple, no? I la pregunta seria aquesta: si una empresa estigués aïllada, diguem, es podria descomposar quina part de, diguem, de la seva innovació correspon a l'efecte districte i quina part a d'altres característiques, per exemple, l'origen del capital, per exemple, a la seva grandària, una mica si el model que tu has desenvolupat permet, diguem, discernir aquests efectes, perquè crec que seria molt interessant, si això es pogués fer, poder dir, doncs el 80% es deu a l'efecte districte, que seria molt, i el 20% a d'altres circumstàncies. Perquè clar, en funció d'aquest resultat, aleshores, diguem, quedaria clar quin és el pes de l'efecte districte i si la política industrial ha d'anar per la via de reforçar aquestes concentracions o en canvi tenen més importància d'altres factors que són els que s'haurien de, diguem, de mirar de reforçar, com per exemple augmentar la grandària, etc. Una mica la pregunta anava amb aquesta línia, Sí, sí, efectivament és molt interessant. En la nostra recerca no ho fem a aquest nivell de detall, precisament perquè el que estem incorporant és tot el cas de totes les districtes industrials, tots els sistemes productius d'Espanya. Fer aquest tipus d'anàlisi requeriria incorporar informació, per exemple, de les empreses, no? A nivell d'empresa. Això no ho tenim, però sí que hi ha referències que sí que ho fan, i llavors intenten analitzar diferències, ja sigui sobretot en termes d'eficiència productiva, fins a quin punt es deuen a diferents composicions de factors productius i l'efecte residual, que seria l'efecte del districte industrial. Però per fer això requeria una quantitat d'informació que aquí nosaltres no tenim. Gràcies. Jo crec que la intervenció s'assembla més al model francès de Le Filière, però en canvi aquí en aquest moment estem amb una política industrial basada en el concepte de clúster per part de la Generalitat. Això és perquè no es pot fer cap altre tipus de política industrial donat la normativa europea, o perquè realment es veu que és eficient la política de clúster en aquests moments? Això és un judici ja molt polític, Sí, és per tu, ja. Polític, no? La Comissió Europea és totalment, diríem, sensible tant a l'argument del districte industrial marxalià com l'argument, diríem, més francès dels pols de competitivitat, com l'argument, diríem, espanyol de les agrupacions d'empreses innovadores més territorialitzat. Diríem, els reglaments que a partir de la
del disseny o redisseny de la política industrial a fi de la comissió, diríem, admeten perfectament els tres àmbits sense cap problema. I per tant, hi cabria una estratègia clúster com hi cap una estratègia districte industrial a través del programa d'agrupació d'empreses innovadores. Tant, jo crec que des d'un punt de vista de la política econòmica no hi hauria problemes. I per tant, el gran pas endavant que es va fer coordinant les polítiques industrials italiana, francesa i espanyola va ser convèncer la comissió, sobretot en l'època de la presidència holandesa, de que valia la pena dissenyar polítiques econòmiques per a la petita i mitjana empresa des d'aquests instruments de política econòmica. Per tant, no reservar només els instruments de recerca, desenvolupament i innovació per la política industrial, sinó incloure aquest tipus d'aproximació i en aquests moments és perfectament usual el participar en programes de finançament a través d'aquest tipus d'institucions. Bé, no volem abusar de la paciència dels nostres ponents per la contribució del doctor Joan Trullent, però bé, crec que volem agrair la seva participació, crec que ens ha exposat realment Victorio Galletto, que has fet una recerca molt profunda per la quantitat de números que hem vist. Sabem que darrere hi ha un treball de fons de molt de temps, fet amb molt de rigor, i que has tret unes conclusions que t'animem a seguir, perquè el tema de la innovació és important, com has dit tu, cara al futur i al creixement de la nostra activitat econòmica. Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra presència i atenció, per les preguntes, i com us he dit abans, us emplaço novament pel dia 16 de juny, que tindrem la cloenda del curs acadèmic 2013-2014 d'aquesta societat. Moltes gràcies a tots.